Ara vos sou l'abat de Sant Cugat i jo l'humil advocat i caplets. Per què us menys valoreu? Sou doctor amb lleis i home de bé, respectat per tothom. Per això precisament us vaig escriure, per si us vindria de gust fer-nos d'àrbitre entre els joves saltells i el monestir. Ja hi heu parlat, també? Sí, hi he parlat. I com ha reaccionat? Jo crec que bé. S'ha compromès a acceptar el meu judici. Em sorprèn molt veure'l tan ben dispost. Potser després de tot sigui un bonàs. No sé què dir-vos. Sabeu que ens reclamen molt més diners del que li corresponen segons el que estipula el testament? Que en el fons del fons seria de justícia. Quin disbarat. La voluntat d'un pare no vol res. Pot saltar-se de qui vol. Un testament és fruit d'un breu instant. Les lleis i els usos són cosa de segles. Que casa i terra siguin per l'hereu és el pilar més sòlid d'aquest regne. Però i la voluntat de decidir? No puc fer amb el que és meu allò que em plana, com si vull dar-li el primer que passa. No us adoneu del risc del que dieu. La societat és una barca fràgil que exigeix molta cura i precaució. No fos que s'enfonsés. I la figura de l'hereu és com l'eix que garanteix que tots plegats puguem arribar a bord. Us he enxampat, advocat Sarruïna. He comprovat amb els meus propis ulls com sortia el somrient del monestir. Senyor Saltés, quin ensurt m'heu donat? Què us ha picat? Què té de mal somriure? Heu vingut a intrigar amb el vostre amic, a conjurar-vos contra mi. Ho sé tot. No em podreu enganyar tan fàcilment. Em veig entre l'espasa i la paret. Qualsevol pas que faci és un error. No haver sabut trobar qui m'aconselli. El cor se m'encongeix. Ajut, senyor.